Hola famílies, benvingudes al nou capítol sobre la química de la felicitat. Us estareu preguntant per què no està el Marc aquí començant el capítol i bueno, us explico. He pensat començar jo el nou capítol perquè el Marc és un xupacàmeres. Aquest capítol parlarem sobre la serotonina, que implica dormir molt, prendre el sol i sobretot fer actes de generositat. Començaré jo a fer un acte de generositat al Marc passant-li la càmera, perquè li agrada molt gravar. El meu germà m'ha dit que m'ha passat el mòbil com a un acte de generositat, però no entenc si ha gravat al principi o no. Així que, per si cas, hola famílies, benvingudes a un nou capítol i, bueno, avui el meu pare, la meva mare, el Gabriel i jo us explicarem el que és la serotonina. La serotonina és una substància que actua com gran regulador de l'estat d'ànim, gran regulador de la son i del temps que dormim i gran regulador també de la gana i de tot el tema més aviat digestiu. Sí, i ho farem explicant-nos casos pràctics. Mira, us expliquem una anècdota que li he passat amb un company nostre del Consell. Dies enrere, la seva filla, la Júlia, va perdre la cartera amb tot, documentació, targetes de crèdit, diners, tota la documentació. Dies més tard, i tot això en confinament, dies més tard li va aparèixer a la bústia la cartera amb una nota, que era un cor, i aquesta nota. Una nota que textualment diu: Hola Júlia, todos tus papers, discúlpame per tu diners, però soc en enorme dificultat. Merci. I ens va semblar absolutament emocionant que en el moment que estem, amb la que està caient, amb la tremenda dificultat que imaginem que està passant qui va trobar la cartera, es prengués la molèstia de, bueno, sí, quedar-se els diners perquè es devien necessitar, però anar a la bústia, anar al domicili particular prenent riscos i deixant a la bústia perquè la persona pugui recuperar com a mínim les targetes de crèdit que no va fer servir i la documentació. Pensem que això és un exemple que volíem compartir amb vosaltres i que és un acte de generositat emocionant. Intentem que els exemples que posem siguin els més propers i coses que ens estan passant a nosaltres aquests dies aquí, no? Ahir, per exemple, parlava amb una amiga molt amiga, i ja m'explicava al dematí, ben d'hora al dematí, que es trobava una mica malament, que sentia que ella poder no estava fent prou davant de tota aquesta situació tan global i no sentia que hagués trobat la seva manera d'aportar, què puc aportar jo, com deia, no? Després d'anar al seu centre d'atenció primària del barri i després d'haver investigat com podria fer, va passar la resta del dia ella i la seva família confeccionant aquestes bates que van ser rebudes amb molt d'agraïment per la gent que estava treballant, que està treballant a l'ambulatori, perquè en aquests moments sabeu que els EPI, que són les equipacions de protecció, no abunden, no? I un altre acte de generositat, també, per destacar en aquests dies, això que veieu aquí, són mascarilles casolanes, que l'Associació de Famílies de l'Escola de Mar Nova, les famílies de l'Escola de Mar Nova de Premià de Mar, ha confeccionat, crec que per portar doncs, en el centre d'avis, a la llar d'avis, pels assistents i pels avis doncs, que, per protegir-se i que puguin necessitar. No? Gabriel, tu com penses, com portes això dels actes de generositat? Què estàs fent tu? Què estàs aportant? Jo estic aportant doncs, riures als meus amics perquè aquests dies estan sent molt durs i ens estem deprimint una mica i bueno, vaig passant vídeos divertits i per treure un somriure i per xerrar una estona sobre el vídeo. També estic aportant informació sobre exercicis físics que puguin fer a casa i sobre els batuts que faig jo perquè em doni aquesta energia que necessito.
Gabriel és molt discret a la seva descripció, però és tot un coach. El tenim aquí un... I tu, Marc, què estàs fent? Doncs jo estic fent un treball sobre una de les coses que més m'agrada, que és el parkour. I, bueno, en aquest treball, doncs, he agafat un... Bueno, estic fent un PowerPoint veient diferents coses importants sobre el parkour. Ja sigui gent que el fa, gent que el practica, parkour parks famosos, eventos... Doncs estic recollint informació, vaig recollint, i clar, tinc molt de temps ara que estem aquí. Llavors, quan s'acabi tot això, i a l'alcalde és explicar-li que ens agradaria que fes un parkour park a Barcelona, perquè no hi ha, i ja siguin amics meus, gent que ho practica, per poder anar a entrenar o aprendre a fer-ho i poder començar. Doncs pues com veieu, aquí a casa estem tots buscant, mirant amb quins actes de generositat ens podem comprometre. Nosaltres, quan acabem de fer aquestes coses, ens sentim bé, que ja és el propòsit, no? Ja notem aquí que la serotonina està fent l'efecte. I si us en recordeu del que vam parlar l'altre dia, també una altra manera de reequilibrar és aprofitar aquests rajos de sol que dies com avui, que fa un sol radiant aquí a Catalunya, poden entrar per la finestra. La serotonina està molt relacionada també amb el sistema digestiu. També hi ha cosetes que podem menjar per influir en aquest regulador, com poden ser la xocolata, els plàtans, els productes làctics. O sigui que, sisplau, afegiu a la gestió de la compra si feu comanda, perquè compreu a distància, o si sortiu, no us oblideu de protegir-vos bé. Jo tinc una pregunta que se m'acaba de... Bueno, que m'acaba de venir al cap. Sí. Quan el pare ha dit això de que a la Júlia li havien portat els papers, l'acte de generositat és del que li ha portat o de la Júlia? Nosaltres veiem l'acte de generositat en què la persona que ha trobat la cartera, tot i necessitar els diners i quedar-se amb els diners, ha sigut molt agraïda i ha volgut contribuir aportant un dibuix preciós i aportant una nota a la qual li fa saber a la Júlia que necessitava els diners i que els diners estaven ben empleats. Aquí trobem l'acte de generositat, a més de portar-li la cartera a la bústia i no haver de tornar a fer tota la documentació, que tothom sabem el lío que pot generar això. Us volem agrair els vostres comentaris, els comentaris que ens esteu fent arribar a través de les xarxes. Farem petits monogràfics per adaptar la nostra experiència de confinament amb idees per persones que estan confinades soles, o per persones grans, o per qualsevol circumstància que ens feu arribar. Agraïts també perquè ens feu saber que les nostres idees us estan aportant valor. I ara sí que sí, fins al pròxim capítol! Una forta abraçada!